I l'Estia Menor que va reverenir uns visitants de luxe, Jordi Villacampa i els germans Rafael i Tomàs Jofres, campions amb el Joventut de Badalona a la Lliga Europea del 94, l'actual Eurolliga. Van compartir tots amb els membres del Club de Negocis de l'entitat que presideix Oriol Segura les seves experiències en qualitat d'exesportistes professionals o les seves tasques més recents de direcció de grups. Altres varen ressaltar els valors esportius i socials del projecte insular i varen fer paral·lelismes amb aquella històrica generació del Club de Badalona.